Es la historia terrorífica que se esconde en las raíces del siglo XX y puede que sea cierta, incluso aunque no ocurriera. Avui anem a donar 3 idees sobre la lectura de From Hell. No té importància si això va ser exactament així, no té importància exactament qui és el criminal, tot i que hi dedica pàgines i pàgines a descriure'ns la personalitat d'aquest Jack l'Esbudellador, perquè en el fons estem parlant d'una història de poder i de com els mitjans de comunicació configuren el relat de la societat contemporània. De tal manera que, per Moore, aquest mite, que és Jack l'Esbudellador, és un mite fundacional del món modern i que explica el rol que tindran els mitjans de comunicació en la nostra societat capitalista i liberal. El terror és la pell que descriu lo terrorífica que pot arribar a ser la configuració de la societat moderna.